un poema que es diu Ser o no, sereno. També he dit Arbre d'anar a dalt. Tocarà Desiré, de Maria Elena Mal. Em vull quedar al camí, com l'olivera. Entomar el sol, la pluja, les ventades, les hores de quietud ben arrelades, l'hivern, el pas del temps i la sequera. Florir quan m'ho digués la primavera, reblir de saba nova les bonzelles, vibrar amb el frec suau de les abelles, passar les nits al ras, contemplar l'era. Em vull quedar al camí per fer drecera cap al destí del ser tot el dia, s'escorça, oliva, arrel, en companyia d'unes quantes formigues fent renglera. Que cada branca fos una bandera de serenor i amanyagués les fulles per coronar victòries i despulles, ser l'estandard d'alguna conillera. Si pel que fos algun temor vinguera, un pam de pedra seca ja em valdria per emparar el neguit. Retornaria a l'arbre del davant i al del darrere. I si entestada a ser una falera s'apoderés de mi els darrers dies, podria encara estar-me d'agonies i esdevenir caliu d'una fera.